Pasqual era i és de Carcaixent, bona terra i bona gent. Durant molts anys treballà com a cambrer al fantàstic poble de Senyera i aprofitava les vacances de l'agost i setembre per anar-se'n a la Verema a França, junt a un bon grapà de jornalers de Riola. El cas és que quan va fer 83 anys patí un infart que el deixà prou malament. Intentà mantenir la mateixa vida, però no tenia forces. Ple de records, es va decidir per demanar ajuda al seu fill que vivia al Valà de la Ribera. Un bon dia, es presentà a la porta de sa casa i després de saludar-se molt efusivament, li va dir: «Ja saps que no m'agrada destorbar-te, però tinc por i em sent molt a soles. Em trobo cansat i vell. Doncs per a nosaltres és un goig que vingués a visitar-nos, pare. Ja saps que aquesta és la teua casa. Gràcies, fill meu. Sabia que podria comptar amb vosaltres, però em preocupava que poguera molestar-vos. Aleshores, podria quedar-me a viure així? Estic tot sol i em trobo tan feble». «Quedar-te a viure així? Home, clar que sí. Però no sé si estaries a gust. Tu saps que la casa és molt menuda i la meua dona és un poc especial. I els xiquets, en fi, els xiquets ja saps com són. I tu voldràs tranquil·litat. Mira, fill, si et provoca alguna molèstia, oblida-ho i no et preocupes per mi. Algú m'ajudarà o aniré a alguna residència. No, pare, això no. Sols que no se m'ocorre on podries dormir. No puc treure ningú de la seva habitació. La meua dona, ni pensar-ho. Els meus fills no m'ho perdonarien. Possiblement l'únic lloc on podries estar és al pati». «Al pati? Ai, bé. Doncs això ja està fet. Rubén», que així li deien al seu fill, «ja has sentit que iaio es quedarà a viure amb nosaltres. Porta immediatament una manta perquè puga dormir al corral de casa i no tinga fred». Rubén anà per la manta, però quan la baixà de la seva habitació estava tallada en dos parts. «Però Rubén, què has fet amb la manta? Com és que l'has partit en dos?» «Pare, és que una part és per a iaio i l'altra per a tu, per a quan em demanes viure a ma casa». No sempre som conscients d'allò que fem amb els nostres veïns, familiars, alumnes o professors. Possiblement, si ens posàrem en el seu lloc, canviaria la nostra actuació. Es veuen les coses molt diferents des de dins o des de fora de la tanca. I és que l'empatia és molt necessària per a tindre una bona convivència. A sovint, s'aprèn més de l'exemple que donem i no del que diem. La coneguda frase «no facis als demés allò que no t'agradaria et feren a tu» podria ser